Passem a la tercera, que és iniciar l'expedient d'ocupació directa per les finques afectades per la urbanització de les voreres dins de l'àmbit sub-6, polígon 2, de l'avinguda Josep Masdorral. Senyor secretari. En aquest cas també, continuant amb la intenció de l'alcaldia d'urbanitzar voreres i arbrat del sector de l'avinguda Mas d'Ordal, doncs hi ha dins del polígon sector sub-6, polígon 2, dues parcel·les afectades també, i en aquest cas el que es proposa és únicament respecte a una de les parcel·les aprovar l'estudi Bonaire. La parcel·la és propietat de Homepage, Homeplay, sembla que en diuen en anglès, i que aquesta empresa quedi afectada i l'Ajuntament el que es proposa és començar l'ocupació directa per poder tirar endavant l'expedient, exposar-lo al públic, notificar els interessats i arribar a l'aprovació definitiva de la relació de propietaris, procedir posteriorment a l'acte d'ocupació i poder iniciar la plantació de l'arbrat, que és el que es pretén. Es delegaria en la Junta de Govern per fixar les indemnitzacions, que passarien a una segona fase, i ara de moment hi ha 15 dies de notificació individual als propietaris perquè aleguin sobre aquesta aprovació definitiva. Es publicarà al butlletí de la província també, al mateix temps, seguint la tramitació ordinària fixada. Molt bé, alguna intervenció? Senyors del Partit Popular. Pero, si mal no recuerdo, porque como es un punto de urgencia, no he podido leer ni preguntar nada. Esto me imagino que también es la parte que está pagada con diners de la Diputació, ¿no? Vale. Y hay convenios signats. Efectivament, és una aportació en aquest cas d'un conveni que té la Diputació de Lleida amb una entitat bancària, amb la qual aquesta entitat bancària cada any fica a disposició per la recuperació de zones verdes, etc., una quantitat important, en aquest cas, de recursos, i en aquest cas l'Ajuntament d'Almacelles ja és la tercera vegada que ens hi acollim. L'última és aquesta escollera que s'ha fet, aquest pas, aquest corredor pel costat del Tossal, en el qual els nens poden accedir, i ara aquesta altra proposta és senzillament poder, en aquest cas ja poder fer des del camp de futbol fins a l'extrem que està fins a data d'avui obert per les dues bandes, plantar, recomplir i ja, d'alguna manera, fer les voreres, perquè tal com se va manifestar, i també va manifestar el seu grup, en el qual se va dir, la idea és que hi ha moltíssima gent del municipi, cada dia més, que passegen, fins i tot els que votaran en contra també es passegen, tothom se passeja, per tant això és força interessant que la gent se pugui passejar, pugui fer esports, i fins i tot la idea, tal com se va dir a l'última sessió plenària, és poder fer un carril bici, més que res perquè vulguem o no vulguem, la cosa, els cotxes sempre corren excessivament, tot el que va dir el cotxe podria anar més ràpid, i bé, amb aquest projecte no solament se fa això, sinó que s'està mirant fins i tot de poder ja executar la rotonda que hi ha amb el camí de sucs, on hi ha les peces d'Induixerses, aquelles peces de goma. La idea és que amb aquest mateix pressupost es pogués acabar d'entrar en tot. Per tant, fins i tot aquesta obra, aquesta rotonda, que substituirien per aquestes peces que malauradament s'emporta el vent cada dia perquè estan d'algun accident, estan forades algunes, i per tant s'hi ha substituït una vegada per totes aquestes peces que ja es van ficar al seu dia, no tant per regular el trànsit, sinó sobretot perquè hi hagués una mica de fre, perquè sortir del camp de futbol fins a la plaça de les Llums és molt apetitós apretar la zapatilla, com s'hi diu col·loquialment, però evidentment, tenint en compte el que es va parlar a l'última sessió, que hi ha gent que camina, gent que fa esport a totes les hores, nit, matinada, etc., doncs bé, vam fer allò per aturar els vehicles. I ara, amb les gestions que s'ha fet, en aquest cas, des de l'Ajuntament, hem pogut acollir-nos amb aquesta altra proposta, que són 73.000 euros, en la qual l'Ajuntament no fica absolutament res, és una inversió total. Per tant, nosaltres entenem que és una millora que ens ve totalment gratuïta i, per tant, bé, benvingut estiu el suport en aquest Partit Popular. Alguna altra intervenció? No? Passem, doncs, a la votació. Vots en contra de la proposta. Dos d'iniciativa. Alguna més? PSC, abstencions? PSC s'absté. Vots a favor? Se vota amb els vots del Partit Popular, Esquerra Republicana i Convergència i Unió. Per tant, queda aprovada la proposta.